potència havia abat, el director de la Marató de TV3. Estic aquí per animar-vos a que participeu en aquest cor enorme amb aquestes 1000 persones que els joves de la Conca necessiten a Poblet el dia 16 de desembre per fer bategar aquest cor, el cor de la Conca de Barberà. Veniu, animeu-vos, això serà una passada, ompliu aquesta butlleta que trobareu en qualsevol ajuntament d'aquí de la comarca o aquí a la mateixa web. Espero que vingueu a formar part d'aquest cor, aquest mosaic humà, i veus-ho a la teva.